Pels muntanyencs, amants de la grimpada, és a dir, de l'escalada senzilla, hi ha moltíssims i diversos itineraris per fer a la majoria de serralades del nostre país. Però al massís dels Ports, a les muntanyes situades entre Catalunya, Aragó i València, encara més, i algunes, tot i ser senzilles, són realment espectaculars. Hem entrat aquí al Vilobàs, tota aquesta fondalada que veiem aquí al nostre darrere, i anem a fer la cresta principal de l'Artigó. De les dues que hi ha, és la més assequible, de fet, també és la més vistuosa, la més bonica. Com podeu comprovar, no anem amb un grup de fornits atletes ni de joves escaladors, perquè no cal. Només és necessari no patir de vertigen, disposar de les més elementals nocions d'escalada i ser amants de les muntanyes. Sí, ara ja comença el cristall, ja ens trobem, no res, hem caminat 10 minuts, ja podem començar a xalar i disfrutar de la cresta. Dificultat no hi ha gaire, hi ha algun pas de tercer, després ja veurem el pas a cavall, que és el més espectacular, i sí, és llargueta perquè puja hasta dalt de tot, és la que més s'allarga. Bé, serà fàcil. Per disfrutar? Per disfrutar i xalar. Tot i ser un recorregut sense gaire dificultat, per aquí no hi havia pujat mai ningú fins que Joan Tirón i companys de muntanya varen decidir d'accedir-hi. Tota aquella mova que es veu allà és la mova de Buscarrons. I allà al fons es veu Sant Salvador, Alto Salt d'Horta. Això és Preport, sí, a partir d'aquí de... Un pic sortim de la carretera, de seguida hi ha el carreteu d'entrada als Ports. Aquesta cresta crec recordar que vam obrir fa uns 30 i algo anys, uns 34-35 anys. I va ser una descoberta. En aquella època el Port estava molt per descobrir aquest tipus d'activitats de crestes, de barrancs i tot tipus d'activitat que se'n sortís de l'estricta escalada o espelo que es feia en l'època, doncs era tot un descobriment. El vessant sud d'on pugem és una paret que gairebé cau a plom i, per tant, l'ascensió agafa cada cop més un caire aeri. Més enllà, podem veure Los Montsagre, una llarga serralada amb marcats espadats esglaonats. En molts trams, gairebé avancem caminant, posant de tant en tant les mans a la roca per agafar-s'hi, de manera que en aquesta part de l'ascensió no és necessari anar encordats. Home, és molt distret, la veritat és que sí. Home, anant amb gent experta, quan te diuen que hi pots passar, és que hi pots passar. Aquí estem a un pas intermig on s'ajunten dos la principal i una altra, aquesta que ens ve per l'esquerra. Bé, a partir d'aquí ja torna a enfilar-se i de valent. Encara no hem arribat ni a mitant. Va vindre una part molt interessant. És a través de les imatges aèries on podem fer-nos millor a la idea de com d'aeri és l'itinerari que fem. Tot i pujar amb relativa facilitat al nostre costat esquerre, al vessant sud, la paret cau verticalment. Per tant, no es pot cometre cap error, ja que ens precipitaríem a la timba. Per contra, al nostre costat dret, al vessant nord, la pendent és pronunciada, però sense arribar a ser un estimball, encara que a mesura que anem guanyant altura, cada cop es posa més i més dret. Arriba un punt, però, que l'aresta torna a encarar-se i, per tant, el millor és tornar-se a assegurar amb la corda. D'aquesta manera s'avança més lentament, però amb més seguretat. De fet, ens trobem al pas més difícil de l'aresta, un indret on hi ha timba pels dos costats i sembla talment que anem resseguint una immensa llesca rocosa amb unes vistes esplèndides per tots els costats. És en aquest punt on la grimpada esdevé espectacular, ja que sembla que avancem per l'aire tot i tenir els peus a la roca, però amb una sensació de buit que a molts amants de la muntanya enamora. Evidentment, el millor és fer aquests passos amb la corda, amb total seguretat. Ara és un tram més afiladet, però bueno, de seguida som dalt. Pas del cavall.
Això normalment se fan així, pas de cavall, com a Vallivierna, igual. Maco, maco, sí. Aquí ja tinc els dos costats i no és un pas massa difícil. I molt bonic. De primera. Està fantàstic, eh? Vindre aquí un dematí, encara que comences la setmana amb energia, bueno, serà massa, això. No hi ve gaire la gent. Alguna vegada s'hi perd algú, però no és massa conegut. Va sortir, a temps atràs, una guia que fa un recull de totes les grimpades, arestes, crestes, pujadors, zones de difícil accés, i fa un recull de totes aquestes activitats aquí al port. I aquesta activitat, aquesta cresta, està dins del recull. Un cop superat el pas difícil, la cresta s'ageu. Fins i tot podem anar caminant, i ara de baixada per tornar a remuntar una mica més endavant. Ara ja hem fet la part més difícil i més vistosa. Ara ja queda una part més de caminar i estem arribant a la part més alta, la punta més alta, que es diu la punta de l'avió. El nostre recorregut passa pel costat d'una gran escletxa que s'estén força metres paral·lela a la cresta i per on, a peu pla, avancem ràpidament. De totes maneres, encara no hem arribat al final i per això, altre cop cal grimpar. Altre cop cal utilitzar les mans per agafar-se a la roca. Fins i tot utilitzar la corda si és necessari, assegurar-se. Va bé portar una mica de corda, un retall de 30 metres és suficient, l'arnès, no cal dir-ho, la cadireta que diem nosaltres aquí, i quatre cintes, algun friant, i el de calcer no cal peus de gat, se pot fer una espardenya tranquil·la. Ja estem a la part més alta, aquesta és la punta de l'Artigó. Aquí s'ajunten els dos cristalls que formen el barranquet de l'Artigó. Un poc més avall han passat la punta de l'avió, que se diu així, ho han batejat així els de Prat de Compte, perquè fa uns 50-60 anys se va estavellar una avioneta i encara queda alguna resta per baix del barranc. Ara anem a acabar de fer la volta per la part alta. Baixem, aquí hi ha un coll al qual trobarem el pujador de l'escalerola, que ens permetrà pujar dalt als Montsagres, que són aquestes faixes rocoses que veiem al darrere. Per dalt anirà a buscar el baixador de l'Esterrossall i d'allí el cotxe. En aquesta imatge aèria podem veure l'immens mur esglaonat que forma la serra de los Montsagres. Una barrera que sembla inexpugnable, llevat d'alguns passos que cal conèixer per poder baixar amb seguretat. Així doncs, el nostre itinerari no s'acaba aquí, al final de la cresta, sinó que en comptes de baixar directes als cotxes, anirem a fer un llarg tomb que ens durà a peu pla per a agrestes paratges del port. Ne faig alguna en Joan, però esta ha sigut pues, molt guapeta i atractiva perquè los trossets este que hem grimpat una miqueta més ha sigut una miqueta vertical però molt bonic i engrescador. Les vistes espectaculars, com sempre que normalment quan fas una cresta les vistes solen ser espectaculars i en esta especialment. Això és la cresta del tot. Ara estem ja quasi arribant al coll. Hem vingut per uns passadors de caçadors de cabra, que s'instal·len per aquí dalt, i anem a fer el pas a l'escalerola, que és aquí al darrere, que es veu com una rampeta, per allí hi ha un pujador, que també és un pujador de caçadors. Per allí pujarem dalt de tot, als Montsagres. Aquí, de vegades en seguida, has de tindre molt bé les referències i anar ben acompanyat o portar un bon trac. Per dins del bosc, sense seguir cap camí ni corriol, anem baixant. Per tant, cal conèixer bé la zona per anar a parar al pas de l'escalerola, que s'inicia tot passant entre aquestes grans roques. Veus quins passos més xulos? Ara va pujant aquí per la cresteta, anar pujant per la falda de la muntanya i això és el pas de l'escalerola. Aquí dalt ja trobarem un cable que es podem agafar i ja està. Amb l'ajuda d'un passamà, passem a peu per l'únic pas factible que permet superar un esglaó de paret i d'aquesta forma poder continuar pujant per dins del bosc. Quasi. Estem arribant al coll. En un moment ja podrem anar per la lloma en busca del baixador. Aquí pugen els caçadors que venen a caçar cabres i senglars i algun excursionista que troba algun trac i es perd per aquí. No és un lloc que vingui molta gent. Finalment, arribem a la part superior de la Serra del Montsagre, que el vessant del sud és de suau pendent, però ben pedregosa.
Per aquí continuem avançant, ara de baixada, i amb la presència d'algunes de les més de 5.000 cabres salvatges que hi ha al Parc Natural dels Ports, també Reserva Nacional de Caça. Mentre anem baixant de tant en tant, hi ha qui s'acota a recollir plantes. Avui hem de complir la tradició. És Divendres Sant i hem de fer frígoles per a tot l'any. Les frígoles, com ja sabeu, en Divendres Sant tenen poders miraculosets i aguanten la flor durant tot l'any i llavors la frígola, com que té molts de poders curatius, doncs ens serveix per a molts de remeis a casolans i per a moltes receptes culinàries també. Si la cresta ha estat llarga, el camí que fem de tornada també. De manera que cal estar en forma, tot i que ara només es tracta de caminar per la part superior de la Serra de Montsagra. Paraula que, segons alguns autors, ve del llatí Mons Sacer, és a dir, muntanya sagrada. Un rètol de ferro indica l'entrada d'un dels pocs passos que permet davallar pel vessant nord d'aquests cingles i, a més, fer-ho amb precaució. Val a dir que aquest és el camí que encara solen fer els pastors que des de Prat de Comte pugen a l'estiu els ramats d'ovelles a les fresques pastures de la part superior de la muntanya. Mentre baixem, al nostre davant, cap al nord, podem veure la llarga i aèria aresta que hem fet. Tant l'escalada com la caminada posterior ens proporcionen una visió de l'aïllat i feréstec que és l'Oport, aquestes muntanyes situades a cavall entre Catalunya, València i Aragó, que en molts indrets, com el que ens trobem, mantenen una bellesa salvatge i única. Ja s'ha acabat. Ja pràcticament estem baix a la pista i en un moment arribem al cotxe. Ens ha costat un parell d'hores més o menys la cresta i després un parell d'hores de tornar, de fer tota la volta pels pujadors. En descansos i tot, unes 5 hores. Anem. El més interessant de tot és que aquest no és un recorregut únic. N'hi ha molts més dins del sempre sorprenent massís de l'Oport.